És una jornada històrica i és una jornada molt particular perquè en altres èpoques els catalans vam ser aquí en so de guerra, avui som en so de pau i per tant hi som per reforçar tot allò que des de fa un segle i mig es va començar a construir i avui doncs es culmina tota una història de bona relació entre l'Alguer i entre la resta de territoris de llengua catalana. Però avui, crec que aquesta inauguració d'avui el que fa és posar dins el mercat de llengua i cultura catalana una petita comunitat però molt important per aquesta cultura, que és l'Alguer, i fer invisible precisament dins un mercat globalitzat tant de llengua com de cultura, fer invisible aquesta comunitat de resistència, de resistents que ha mantingut el català en un entorn molt difícil. Que parla de mons i mots. El poema acaba dient: cada mot, un món en camins i noies. D'aquest espai em dóna peu a esmentar un Ramon Llull del segle XX, l'apòstol de la llengua i l'abast territorial de la llengua que parlàvem. Però de l'Institut Ramon Llull, senyor bisbe, senyor diputat,